Sap quin és el problema d'una disfressa, senyor Holmes? Que per més que t'hi esforcis, sempre és un autorretrat. Sóc un sacerdot amb sang a la cara? És un home traumatitzat, il·lús i que creu en un poder superior. En el seu cas és vostè mateix. Oh, algú se l'estima. Si jo hagués de pagar aquesta cara, també evitaria el nas i les dents. Es podria posar alguna cosa? El que sigui. Un tovalló. Per què? Se sent exposat? En John no sap on mirar. No, ho sap perfectament. Amb vostè no ho tinc tan clar. Si vull veure dones nues, agafo el portàtil d'en John. M'agafes el portàtil? El confisco. És igual. Hem de parlar de coses més importants. Digui'm, ho he de saber. Com es fa? El què? L'excursionista amb el cap badat. Com l'han mort? No he vingut per això. No, ha vingut per les fotografies, però no cal que hi compti. I aprofitant que la fem petar una mica... No ha sortit de les notícies, com ho sap? Conec un policia. Bé, sé que li agrada. Ah. Li agraden els policies? M'agraden les històries de detectius i els detectius. La intel·ligència fa atractiu. La posició del cotxe en relació amb l'excursionista al moment de l'espatec i que el cop mortal ha sigut a la nuca és tot el que cal saber. Molt bé, i com l'han matat? No l'han matat? No creu que sigui un assassinat? Sé que no ho és. Com? Pel mateix motiu que sé que la víctima era un esportista que acabava d'arribar de l'estranger i que les fotos que busco són aquí mateix. Molt bé, però com? O sigui que són aquí. Gràcies.